Benvinguts a un nou microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Aquest cop parlarem de Tokyo Revengers, un shonen de bandes de delinqüents i salts en el temps que ha estat un terrabastall al Japó des del 2017. El seu univers ha generat el manga en 31 volums i, per acabar, 3 pel·lícules amb actors reals, 2 obres de teatre, la sèrie d'anime en 2 temporades i animes chibi a YouTube. Acompanyeu-nos a descobrir el món de les bandes juvenils de Tòquio. Tokyo Revengers és una sèrie de manga escrita i il·lustrada per Ken Bakui des del març del 2017. Ja el 2020 el manga va guanyar un premi molt important al Japó. Al 2021 es va anunciar un manga paròdia derivat de l'original anomenat Todai Revengers. L'univers de Tokyo Revengers inclou una adaptació pel·lícula d'acció en viu del 2021 i que aquest 2023 estrenarà 2 parts més. També hi ha 2 obres de teatre i una sèrie chibi al YouTube. Podeu trobar molta informació sobre Tokyo Revengers a internet. Si voleu, hi ha fins i tot llocs de fandom en castellà. Ken Bakui és un mangaka japonès que va debutar el 2005 amb l'on-shot Shinjuku Host. La seva primera sèrie va ser Shinjuku Swan. En la seva joventut pertanyia a una colla anomenada Black Emperor. L'autor ha fet servir la seva pròpia experiència com a delinqüent juvenil per crear molts dels seus mangas. Amb Tokyo Revengers és la primera vegada que Bakui fa una història de shonen, ja que les anteriors eren mangas seinen. Ha obtingut el premi Young Magazine Rocky Manga Award per la seva obra inicial, la història curta Anfitrió de Shinjuku, que va donar lloc a la seva sèrie Shinjuku Swan, i el premi al millor shonen de Kodansha per Tokyo Revengers. Altres obres de Ken Bakui inclouen el Shinjuku Swan, que va tenir lloc del 2005 al 2013, Up Down del 2009 al 2012, Shikisei Inko del 2013 al 2015 i Desert Eagle del 2015 al 2016. Coneguem l'argument de Tokyo Revengers. Takemichi Amagaki, un jove de 26 anys que ha tocat fons a la vida, descobreix un dia que la seva exnòvia de l'adolescència i el seu germà són assassinats per la banda Tokyo Manji. El mateix dia, en l'estació de tren, algú l'empenya a les vies i descobreix que ha retrocedit 12 anys en el passat. Takemichi torna als seus anys de secundària i intenta aconseguir que no morin els seus amics. Finalment, és transportat sobtadament al present, creant una paradoxa temporal en què la història ha canviat i Naoto sobreviu i ara és un detectiu. Naoto dedueix que Takemichi pot viatjar 12 anys al passat, quan es prenen de la mà, i usant els seus nous coneixements, Takemichi decideix canviar el futur per salvar la vida d'Hinata i els seus amics. La trama del manga de Tokyo Revengers està dividida en 8 arcs argumentals. A dia d'avui el manga es troba al seu arc final, després de 31 volums publicats. A Espanya ha estat publicat per Norma Editorial. L'èxit del manga ha dut a la sèrie d'anime. L'adaptació ha estat produïda per Liden Films. La primera temporada es va estrenar a l'abril del 2021. L'arc Seiyakisen s'ha adaptat com segona temporada a aquest 2023, licenciat per la Disney Platform Distribution. L'èxit de Tokyo Revengers al Japó ha dut a fer pel·lícules de live action. La primera va ser Tokyo Revengers de l'any 2021. Aquest 2023, l'abril, s'estrena la segona part i al juny es farà la tercera. Com hem dit, el Japó ha estat tot un fenomen. Fins i tot hi ha obres de teatre. 2 adaptacions de la sèrie s'han estat produïdes, una al 2021 i una altra al 2022, amb espectacles a Tòquio, Osaka i Kanagawa. Com a curiositat us podem dir que existeix fins i tot el Chibi Revengers, una sèrie d'especials de 24 mini-animes basats en el manga de Tokyo Revengers. Els especials es van emetre al canal oficial de YouTube de Tokyo Revengers l'any 2021. Fins aquí aquesta ullada que hem fet al fenomen de Tokyo Revengers, un manga que us convidem a descobrir a la Biblioteca Montserrat Roig i a la resta de biblioteques de la Diputació de Barcelona. Fins la propera!